no hi ha hagut mai alguna cosa que t'hagi fet realment il·lusió fer? Una cosa, vull dir, una cosa que et porti esforç, que et porti temps. No, ara em ve de gust anar a prendre un gelat, no. Una cosa que realment requereixi temps per treballar-ho, per entrenar-ho, o fins i tot perquè tens els diners. És a dir, algo que realment hagi comportat un esforç. Jo la veritat crec que fins als 30 anys aproximadament no m'havia plantejat mai un repte en si. Les coses havien anat fluint com anaven fluint en qualsevol vida. És a dir, vaig acabar EGB, llavors em vaig pujar a estudiar formació professional perquè en aquells moments no podia estudiar altra cosa i dius, bueno, doncs el que començo haig d'acabar, no queda una altra. Però mai em havia proposat començar alguna cosa perquè sí i que realment requerís un esforç durant un temps determinat. Va ser més o menys als 30 anys que vaig començar-me a plantejar certs reptes per coses de la vida. Per exemple, vaig començar a fer caminades de certa distància. És veritat que fins aleshores havia fet algun tipus d'esport, no sé, havia jugat bastant temps a fronton, o vaig estar jugant una temporada amb els companys de la feina a futbol sala, però no era res planificat ni res que tinguessis que preparar d'una forma especial, senzillament venia perquè venia. I de cop i plegat, me'n recordo que el meu tio em va plantejar anar a fer la pica d'estats, i jo això de la muntanya no sabia ni què era. Em sonava com a molt els bolets que anava a buscar l'avi quan era petit. I vam anar a fer la pica d'estats. I fent la pica d'estats, que tens molta estona per caminar, me'n recordo que em va parlar d'una travessa que es deia la Matagalls Montserrat. I vaig dir, per què no? Per què no fer la Matagalls Montserrat? I me'n recordo que si vam anar a fer la pica d'estats al juny, doncs al juliol i a l'agost em vaig passar fent jornades de 4, 5, 6 hores caminant, una mica amb el repte aquest de fer aquesta travessa que se'n deia la Matagalls Montserrat, que crec que estan al voltant dels 84 o 85 quilòmetres. Després, mentre entrenava aquestes curses curses no eren caminades, en aquella època eren caminades travesses de llarga distància. Me'n recordo que moltes vegades anava al gimnàs al Club Natació Terrassa i em posava a caminar sobre la cinta i em posava una mica de desnivell per poder simular una mica aquestes travesses i el desnivell que hi havia en aquestes travesses de muntanya. I allà, estant en el gimnàs, doncs vaig conèixer els companys de la secció d'atletisme del Club Natació Terrassa, el Chicho, el Manolo, etc. I em van animar a posar-me en el món de l'atletisme de fons. Em recordo que anàvem a fer curses de 5-10 quilòmetres i després, evidentment, dins de la seva planificació, perquè ells sí que tenien una planificació, doncs a mesura que anaven augmentant els quilòmetres, doncs ja anaven a fer unes mitges maratons que eren molt típiques i molt clàssiques dins el seu calendari. Després, evidentment, després de les mitges maratons, ja va començar, quan ja portava uns anys acumulant quilòmetres i curses, va començar una mica a plantejar-se el fet de fer una marató. Però la veritat és que jo no seguia un entrenament estricte. Jo anava acumulant quilòmetres perquè el resta de companys els acumulaven. I ells ja tenien molt clar quin era el calendari en el qual tenien que anar augmentant els quilòmetres i llavors ja anant a les curses que cada any doncs, tenien ja planificades en el seu calendari. Eren curses populars, evidentment. Me'n recordo que al cap d'uns anys d'estar fent curses de fons, doncs el meu cunyat, el Xavi, em va dir que hi havia unes competicions que se'n deien triatlons. Jo, per aquelles èpoques, l'única triatló que havia vist alguna vegada i alguna semblant havia sigut en alguna pel·lícula del Magnum. I vam començar a fer triatlons. No recordo les primeres sensacions de nedar en una piscina que eren agobiants. Me recordo que la primera triatló que vam fer va ser a Sant Vicenç de Castellet, en una piscina, algo horrorós. No tinc un gran bon record d'aquella primera transició de natació. Però allò va portar un altre, i el 2010 doncs, amb una colla ens vam anar a fer l'Ironman de Niça. Quan tires endavant una idea, una il·lusió, has de tenir clar que no serà fàcil. Jo la veritat és que en aquest aspecte no soc tan calculador, soc bastant inconscient. Començo les coses
i les vaig tirant endavant i de cop i plegat ja arribes a un punt en què no pots tornar enrere. I així, per exemple, vaig fer la carrera de psicologia. Me'n recordo que jo vaig estudiar EGB, formació professional, algun curs d'especialització, però llavors al cap d'uns anys, quan ja estàvem casats, vaig decidir fer la carrera de psicologia. Una mica encuriosit, en part una mica encuriosit, i una altra també perquè tenia un amic, el Josep Antoni, que em va animar a fer el curs d'accés a la universitat. Me'n recordo que va dir: tu fes el curs d'accés a la universitat, llavors si fas una carrera o no ja ho veurem, però tu de moment fes-lo i el tens. Doncs bé, el vaig fer i la veritat és que gràcies a aquell curs d'accés a la universitat després vaig poder fer la carrera de psicologia. En el Pepe Toni hi ha moltes coses que li haig d'agrair, moltíssimes. Llàstima que ja no hi és, però sovint, molt sovint, està en el meu record. I sí, em vaig posar a fer la carrera de psicologia, evidentment estava casat, treballava i no podia fer moltes assignatures cada semestre, i això és superimportant quan portes a terme un repte d'aquestes característiques, quan portes un repte en el qual necessites una preparació, no t'avalar-te ni córrer ni voler anar més ràpid del que hauries d'anar o el que pots anar, és superimportant. I així vam anar fent fins que vaig acabar la carrera. Tant en els reptes esportius com en els reptes com la carrera de psicologia sempre és important tenir aliats, companys amb els que fas treballs o companys amb els que fas entrenaments, i els aliats són importants, encara que no és imprescindible. És també tenir molt clar que no sempre en el transcurs d'aquest camí tindràs algú al teu costat, i per tant has de ser conscient de que moltes vegades el gran percentatge de temps en el qual estaràs portant a terme el teu repte, tu hauràs de ser el que t'hauràs d'animar i tu seràs el que t'hauràs de convèncer de que vols arribar fins al final. Me'n recordo precisament quan estàvem entrenant per l'Ironman, que va ser un entrenament de 3 mesos. Evidentment ja teníem uns anys d'acumular esforços, esforços no, sinó que el cos estava acostumat a fer ja exercici de fons. I havíem fet moltes triatlons fins a mitja Ironman, havíem fet moltes olímpiques, havíem fet moltes sprints, per suposat, i també havíem fet moltes curses de fons, mitges maratons i 10.000 sobretot. I llavors, quan ja tens una base, doncs en 3 mesos pots acabar de preparar aquesta Ironman. Doncs bé, una de les coses que vaig fer, que segurament no hagués fet mai si no hagués preparat un Ironman, va ser una brevet de Manresa, que per cert va ser curiós pel temps que vam enganxar. Però bueno, això podeu explicar un altre dia. La veritat és que, com deia, és important tenir aliats, però no és imprescindible. És més, jo et diria que no has de comptar que tindràs aliats. Moltes de les teves idees que puguis portar a terme, moltes vegades els del teu voltant no les entendran i et diran: vols dir que això ho pots fer-ho? Vols dir que tens edat per fer això? Vols dir que ho acabaràs? Vols dir? I llavors és quan has de ser realment fort i pensar si realment vols fer allò que has començat a fer. Perquè al final les coses que requereixen d'un esforç no tots són flors i violes. Hi haurà molts moments en els quals tindràs dubtes, hi haurà molts moments en els que diràs: no tinc temps, no sóc capaç, això no és per mi, i tu has de ser lo suficientment fred per pensar: bueno, avui ho deixo aquí, demà ja veurem, i evidentment demà posar-t'hi, perquè una altra de les trampes que pots caure és dir: bueno, demano, i ho deixes córrer. La motivació és imprescindible per poder portar a terme aquests grans reptes, aquestes il·lusions que requereixen d'un esforç i de temps. Alguns ho fan per reconeixement social, altres perquè volen una millora econòmica, un desig, una promesa. Jo sempre he tingut clar que molts dels meus reptes han estat relacionats amb l'autoestima. He sigut una persona que ha tingut una mancança d'autoestima, i això l'ha ajudat que en aquests reptes que ha requerit un veritable esforç he pensat: no, tu pots i ho faràs, i demostraràs que ho pots fer-ho, et demostraràs a tu mateix que sí que ets capaç de fer-ho. I així he anat fent coses, i doncs això, la carrera de psicologia, un Ironman, i moltes altres coses que he anat provant. Ara, per exemple, fa un parell d'anys he començat a tocar el piano. Estic aprenent a tocar el piano.
Però quin ha sigut el darrer repte que he portat a terme? Doncs el darrer repte que he portat a terme ha sigut treure ara fa un any el carnet de moto a la 2. I és que jo quan tenia els 16-17 anys vaig treure la llicència per portar una moto, una 49, perquè anava a treballar a Matadepera i necessitava un vehicle, i quan em vaig tindre 18 doncs vaig tindre que triar entre la moto i el cotxe i vaig tirar pel cotxe, i una cosa va portar una altra. Sempre hi havia allà en la ment, ostres, un dia una moto, però vols diners, el carnet a 2 val diners i comprar-te una moto val diners. I ara ha sigut el moment en el qual he dit, ho faig ara o no ho faig mai? I ho vam fer-ho. I ha sigut poder el darrer repte que ha requerit d'un esforç econòmic i també a nivell de preparació, ja que jo no havia portat mai una moto en marxes i vaig tindre que aprendre a anar en marxes. I també va haver-hi algun moment en el qual vaig tindre dubtes. Me'n recordo que precisament practicant el circuit lent, el d'equilibri, doncs, que és la part de l'examen pràctic que més gent suspèn, doncs em costava molt passar entre els pals i va haver-hi un moment que vaig tindre dubtes i per sort doncs, va haver-hi un instructor que em va dir 4 o 5 coses que tenia que tenir en compte i ho vaig superar-ho. La veritat és que totes aquestes coses que et porten molt esforç sorprèn quan ja les has portat a terme lo fàcil que les oblidem, o sigui, aviat oblidem l'esforç que ens ha requerit allò i jo no diria que no ho disfrutem gaire, evidentment que ho disfrutem, però ho disfrutem poc per l'esforç que ens ha requerit a portar a terme aquell repte, ho gaudim poc. Al final, qualsevol excusa és bona per posar-nos mans a la feina i intentar allò que moltes vegades hem pensat que faríem i no hem fet. Jo només us diria una cosa, que si alguna cosa us fa gràcia, si alguna cosa us fa il·lusió, si alguna cosa heu pensat que algun dia ho havíeu de fer, no espereu més, perquè al final la vida passa i no saps si demà hi serem. Per tant, més val que si comences demà i demà passat doncs la vida s'acaba, doncs almenys que t'enganxi fent allò que a tu et feia il·lusió i no pensant que tant de bo hagués intentat quan ja no tinguis temps de fer-ho. I sobretot, molt important, en tot aquest trajecte, sempre que tinguis dubtes, imagina't aconseguint el teu repte. I long for the solace and lo-fi